entrarem en un dels aviaris que hi ha pel parc de Hong Kong. Hi ha les normes, o sigui, no molestar ni donar de menjar als animals i caminar a poc i sense fer soroll, a poc, això. Sembla. Quina cara de por que fas aquest d'aquí. Mira, un samurai, que t'ha dit. Ah, som-hi.